quin futur té aquesta legislatura si no es poden aprovar els pressupostos, si no es pot aprovar el decret llei de l'habitatge, si no es poden aprovar les ajudes pels desperfectes dels últims dies. Volem o no volem donar una oportunitat a la mesa de negociació. Hem de protegir les nostres institucions, cal garantir que podem continuar governant per millorar les condicions de vida de la societat catalana i ho volem amb el lideratge del president Torra. Volem que el president lideri el govern que aprovarà per fi, després de tres anys de pròrrogues, uns pressupostos per a aquest país. I no podem bloquejar nosaltres mateixos aquesta possibilitat. El país i la seva gent ho necessita. President, si volem la independència és per deslliurar-nos d'un estat caduc que ataca els nostres drets i les nostres llibertats fonamentals. Per assolir la república ens cal actuar sempre amb intel·ligència, amb clau de país, amb voluntat de victòria i per fer-ho nosaltres no som el rival, som el seu aliat.